bona tarda. Volem agrair la vostra presència en aquest acte que organitza l'Ibran per donar a conèixer les resolucions que els ponents han tingut a terme. D'una banda tenim el senyor Eduard Viñamata, el Marc Gómez, el Xavier Hernández Cardona, Joan Carles Vinyoles i l'Antoni Soler. El Sebastià Salviner farà de moderador de l'acte. Us vull comentar que teniu també a la cadira aquest butlletí que té la següent utilitat. Estaria bé que poséssiu el nom o el correu i la resolució se'l faria arribar. També podeu aportar alguna pregunta. I serà tingut l'assessor. A partir d'ara, en aquest moment, dono pas a la Sebastià Salviner. Bé, bona nit. Gràcies per vindre, per l'atenció de voler escoltar i més que res per la col·laboració que us demanarem de que sigueu vosaltres que dins d'aquest debat de les idees sobre un text que vàrem treballar de baix a dalt amb moltíssimes aportacions de gent, prop de 4.000 aportacions de persones, precisament perquè es debatin. I precisament perquè es debatin, perquè nosaltres entenem que aquest text és només un punt de partida, hem convidat a uns quants professionals o entesos gent preocupada pel país i preocupada exclusivament per aquests 3 articles de la Constitució, que és el títol, ja ho indica, seguretat, defensa i prevenció. I dintre d'aquests 3 articles l'hem donat de contingut amb el que nosaltres hem entès que era allò millor del que la gent havia aportat i el que els estudis ens havien. D'aquesta col·laboració entre Vibrant, entre l'organització Vibrant i Constituïm, que és el grup que ha fet aquest text en base a totes les aportacions que us hem dit, hem preparat aquest acte que ve a ser sobre una de les qüestions més debatudes en aquells 4.000 aportacions o 3.400 i escaig que varen rebre. Exèrcit sí, exèrcit no. Hem de dir exèrcit o no hem de dir exèrcit? Hem de parlar només de seguretat, també de defensa, de prevenció. Recordem que això és un text articulat que és l'únic que actualment podem dir que existeix, més enllà dels milers i milers i milers d'estudis i debats i treballs que hi ha sobre seguretat, sobre defensa, sobre exèrcits internacionals, sobre exèrcits nacionals, sobre si han d'estar armats o no. D'estudis com que n'hi ha tants, a Constituïm, si ens han de donar alguna petita virtut, és que ho han posat en un text articulat. I ara, aquí és quan a partir d'aquí, amb la col·laboració de tots, és el que intentem debatre. No defensar, que no volem defensar aquest text, que tot i així respon a moltes inquietuds de la gent, sinó que el que volem és debatre, és escoltar. Però no escoltar ja teories, escoltar a gent preparada que ens dirà el seu parer sobre cada un d'aquests articles que han de tenir contingut constitucional, perquè si no tornaríem a fer un altre estudi. Un dia o altre, quan els polítics decideixen i si la gent ho vol, s'haurà d'escriure una Constitució. I creiem nosaltres que estalviarem feina partint ja no de tantíssims documents, sinó sobre un text que ha estat abastament treballat, que ha estat debatut,
en concret articles per articles en moltes altres conferències nacionals i internacionals i xerrades i col·laboracions que hem fet i que avui, en aquest punt, només toquem 3 d'aquests articles. I és per aquesta raó de que no és endebades de que el que diu aquest text ho estigui explicitat d'aquesta manera, perquè l'article 59 que teniu aquí al darrere ja marca unes pautes. Catalunya, nació de pau, ja va marcant les pautes. També veureu en el 61 que es parla de pau i treva, és a dir, tenim en compte totes aquelles velles constitucions i usatges catalans, la pau i treva de l'abat Oliva, les assemblees de pau i treva, les constitucions catalanes antigues que ja deien que els catalans no havien d'anar a guerrejar a l'estranger, només a Catalunya en defensa de la pàtria, és a dir, teníem un exèrcit en tot cas de defensa, unes institucions de defensa. Ja ho tenim una mica en compte, però hem volgut fer un text pel segle XXI. I al segle XXI, avui dia, les guerres es fan d'una altra manera. Aquestes guerres brutes ara es converteixen en guerres cibernètiques, ideològiques, religioses, d'intel·ligència, en fi, de tot tipus de mena, i nosaltres que volem fer un país modern hem de construir una Constitució, en el cas que ens ocupa, unes estructures de defensa i de seguretat que serveixin per tindre aquests exèrcits, si pot ser exèrcits civils de pau, sense que defugim ni ningú defugi que d'això se'n pugui dir exèrcit a l'ús, sinó que tal com ho volem plantejar en un text constitucional, l'hem de fer lo suficientment curt com perquè d'ell se'n pugui desenvolupar lleis que construeixin o no aquest exèrcit civil o armat a l'ús, que com tindreu ocasió de veure hi ha diferents postures. Unes postures tenen en compte gairebé un tant per cent molt elevat la textualitat d'aquest articulat, però el matisen. Altres volen veure explicitat la paraula exèrcit perquè s'entén que un país modern, l'exèrcit és una de les eines de les institucions que falta ser-hi i faran la defensa d'aquest text. Tots estem bastant d'acord en l'article 61, que és una novetat, que varen trobar després també d'escoltar i llegir moltíssims articles i treballs, que és l'Institut Internacional de Pau i Treva de Catalunya. Ja dona un missatge. Catalunya, més ara després del Brexit, després que Catalunya, que Europa s'ha de redefinir en si mateixa i independentment dels resultats també del que pugui donar de si la legislació, l'actuació americana, Catalunya pot ser o vol o nosaltres llancem el repte de que pugui ser capdavantera que lideri una nova manera de fer les coses, sobretot en casos bèl·lics, sobretot en casos d'estralls, sobretot en casos en què es necessiti aquestes intervencions que ja són necessàries actuar internacionalment. Aquest Institut de Pau i Treva de Catalunya, Institut Internacional de Pau i Treva de Catalunya, també tindrem ocasió d'explicar-vos els motius, els perquès l'hem fet aquesta proposta agosarada perquè Catalunya, sent com volem ser nació de pau, tindrem obligacions internacionals i aquestes obligacions internacionals les volem prestar, les haurem d'assumir d'una manera o altra. Nosaltres proposem fer-ho d'una manera, que és creant aquesta institució internacional
amb professionals, estem dient en el text, amb professionals que treballin altres maneres de fer les guerres modernes, perquè les guerres d'una manera o altra existiran i la República Catalana ha de garantir aquesta seguretat nacional i internacional. Bé, per donar-los més temps a tots vostès, no m'allargo més amb explicacions, presento directament i començo a donar pas, seguint a l'ordre mateix que tenim aquí la taula perquè tant és, perquè cada un de nosaltres defensi no el text, sinó la ideologia, el que hi ha darrere del text i digui nosaltres estem d'acord amb que el futur exèrcit, el futur Agència Nacional de Seguretat i Defensa, aquesta futura organització que ens ha de garantir que a Catalunya puguem viure amb tranquil·litat i que respectin els nostres drets i la ideologia de tota la Constitució i de la República, això algú ho ha de garantir i per fer-ho ho fem de la manera que vàrem proposar inicialment, però per al desenvolupament d'aquest debat de les idees, altra gent ho pot veure d'una altra manera, pot millorar, ens pot aportar noves perspectives, nous punts de vista i nosaltres assumim el compromís amb la vostra col·laboració que us demanarem al final. Si ens ompliu, si voleu omplir aquesta papereta posant un nom o no o sense, però si poseu el correu electrònic d'això en farem un resum final que us podríem enviar i a més vosaltres seríeu partíceps i col·laboradors d'aquestes propostes que constituïm, assumit el compromís de que tot el que estigui treballat i s'aporti ho presentarem també en forma de dossier o en una forma que ja estudiarem en el Parlament com a complement a aquesta nostra proposta de Constitució per la República Catalana que constituïm i ja va presentar l'11 de maig d'aquest any en el Parlament, en la persona de la nostra presidenta, la Carme Forcadell, i que complementarem, si vosaltres hi col·laboreu, amb noves propostes, noves idees, que llavors ja serà qui s'encarregui definitivament d'escriure la Constitució pugui tenir en compte. Sense més preàmbuls, dono la paraula començant per la meva esquerra, per l'Eduard Viñamata, membre de Constituïm, professor i partícip directe en molts de conflictes internacionals, vivint des de dintre les guerres que hi ha hagut fins ara actualment en diferents punts i que ell, que ha col·laborat també en aquest text, doncs ens donarà el seu punt de vista de si està d'acord, si pot millorar, si el seu punt de vista en definitiva respecte a el que nosaltres proposem i sotmetem a la vostra consideració. Quan vulguis, Eduard. M'ha dit que em presenti, jo vinc del camp de les ciències socials, vaig ser un doctorat i concretament en conflictologia. Això vol dir estudi dels conflictes d'una manera pluridisciplinària. I després m'hi he dedicat professionalment durant molts anys a participar, a treballar sobre el terreny en molts conflictes, guerres i criminalitat en bandes armades en diversos països del món. Per tant, la meva formació no és únicament teòrica, que sí, sinó també pràctica. Després vaig acabar formant a forces de seguretat, forces armades, policia, militars d'alta graduació i concretament cascos blaus, que encara continua, que encara funciona, més o menys passaven més de 100 l'any, de cascos blaus destinats a missió sobre el terreny de combat, sobre zones en guerra,
i per tant professionals, tots ells de la seguretat i de les Forces Armades. Per tant, poca broma, no pots dir-s'hi qualsevol tonteria. Jo, sobretot, sempre els hi parlo des de l'experiència pràctica que consisteix en garantir la seguretat i que la gent pugui viure en pau. De totes maneres, a diferència del que s'ensenya a les escoles militars, o almenys la major part, jo els ensenyava l'ús d'altres armes. Dic armes entre cometes, però armes vol dir recursos, vol dir formes de fer, d'actuar, pràctics, no teòrics, però fonamentats en el coneixement científic, sobretot de les ciències socials. Antropologia, sociologia, psicologia, economia, història, etc. Però també biologia, per exemple, o fins i tot matemàtica. Per tant, la meva feina sempre ha consistit en formar a gent que està preparada per l'exercici de les armes i que està actuant sobre el terreny, no teòrics, a actuar. Però actuar sense armes i sense violència. Amb les armes, entre cometes, més d'una superior eficàcia. Perquè si no m'haguessin fotut fora, o ja no estaria aquí, ja no podria comptar-ho. De superior eficàcia a com s'acostuma a desenvolupar la seguretat o la defensa en general. Que, a més, i no ho oblidem, tots els països democràtics tenen un mandat bàsic, fonamental, que no poden transgredir, encara que se'l passin pel forro, que és la defensa de la llibertat, de la democràcia i de la pau. Se'l passen pel forro, com acostuma a ser normal, però de totes maneres no poden fer-ho, perquè han jurat lealtat a un país, una Constitució, etc., i per tant ho han de respectar. Hi ha una inspiració històrica i pròpia a Catalunya, que hi ha a la ciutat, que es diu Pau i Treva. Per dir-ho d'una manera molt ràpida, en aquella època hi havia el caos instal·lat a Catalunya, el caos. El poder, és a dir, les persones que tenien comandament sobre soldats, sobre militars, que tenien també influència sobre l'economia, etc., demostraven repetidament la seva incapacitat. No feien el que la societat d'alguna manera els havia encomanat o d'alguna manera moral tenien, és a dir, no sabien fer-ho. Fins que la societat civil, que no té armes, però té altres armes i altra potència, doncs va trobar la manera pràctica d'acabar amb el caos. Això és una experiència que, a més, es va produir a altres llocs arreu d'Europa, que s'anomenava Pau de Déu o altres coses. Una demostració històrica que ens pertoca directament de que ens agradi o no ens agradi. Hi ha altres maneres de fer per establir la pau i mantenir una garantia de pau. Jo, personalment, estic en aquesta línia i de manera radical, assumint tots els riscos d'equivocar-me. Sempre ho he fet i ho he fet sobre el terreny, a part de defensar-ho també en els cursos, etc. És a dir, crec que ha d'haver, indiscutiblement, algun tipus d'organització que garanteixi la seguretat. Però crec que aquesta seguretat es garanteix molt millor amb altres armes, entre cometes, amb altres sistemes que no pas amb els clàssics i els tradicionals. I per no divagar, els hi posaré un exemple concret i real. Existeix un projecte aprovat inicialment pel Parlament Europeu que és el cos civil, és a dir, no armat, de pau. I aquesta és una organització europea, legal, a la que podríem adherir-nos. Seria legal aquí, a Madrid i a Roma i a tot arreu, i podria ser immediat de constituir o formar part d'aquest cos que té per missió
vull dir, intervenir en conflictes armats, arreu, amb guerres, però amb altres sistemes, altres formes que no la utilització d'armes de destrucció. Per tant, no és un invent meu, és un invent, o és una idea, és un projecte que compartim molts altres, normalment amb experiència de combat, o sigui, no diem tonteries, de paraules, etc., amb experiència de combat sobre el terreny, d'actuar solidàriament, almenys a Europa, per intervenir directament sobre el camp de batalla en la resolució de conflictes armats. I aquesta seria la concreció. Jo crec que simplement una Constitució, un compromís de la societat, de la república, de l'Estat, o de qui sigui, és garantir la seguretat. I garantir la seguretat sense posar-la en risc, perquè és molt fàcil garantir la seguretat i a base de començar a disparar a tort i a dret. Això és una xapussa, però una xapussa des del punt de vista militar, des del punt de vista policial. I finalitzo, ja m'estan avisant, amb una frase d'un filòsof de la guerra. Però un filòsof de la guerra que va ser durant tota la seva vida soldat, guerrer i militar. Per tant, no era un teòric. Sun Tzu, un militar de la Xina antiga, però que serveix igual, perquè les guerres es feien a la Xina antiga i es fan ara, que deia: l'ideal d'un guerrer, l'ideal d'un militar, és vèncer abans d'entrar en combat. Gràcies. Bé, us parlarà ara l'Anton Soler, director de Fundació de la Pau, també sobre el contingut d'aquests 3 articles, per donar-hi algun punt de vista i també el seu parer per millorar-lo, per esmenar-lo, per treballar-lo, en definitiva. Gràcies. Moltes gràcies, Sebastià. Bona nit. Us parlo des de Fundipau, que tinc la sort de pertànyer des de molt de temps, per tant, amb el nou ja us imagineu des d'on parlo, una entitat que treballa per la cultura de pau. Tot el que això vol dir que és molt extens i que ara no es tracta de parlar, però que segurament sí que alguna cosa en deixarem anar. També he estat participant en un seminari d'estudi justament d'aquest tema que hem anomenat Estat de Pau, que ha format per diferents persones que pertanyem a diferents organitzacions de l'àmbit pacifista i no violent, justament per preocupar-nos pel tema aquest de la seguretat en el futur, com hauria d'estar-hi en una futura Constitució catalana. Dit això, doncs ja us podeu imaginar el to una mica del que vull dir. No amago que parlo des d'unes conviccions i una convicció que no voldria donar lliçons a ningú, però crec que hi ha una convicció ètica profunda de que la persona humana és digna de respecte sempre i a tot arreu, que aquest seria el principi fonamental d'això. Però aquesta idea del respecte vol dir dues coses. Un rebuig de la violència, d'una banda, per incompatible amb el respecte, destrueix la persona, però també un rebuig encara més radical, que és el rebuig de la passivitat. Rebuig de la violència, rebuig de la passivitat respecte a la dignitat de la persona humana. Aquí, diguem, seria el terreny des del qual parlo, o la convicció des de la qual parlo. Però també hi ha una convicció estratègica. No voldria tampoc que s'entillés d'angelical ni que estic parlant de filosofies ni de coses de l'alçada. No, hi ha una profunda convicció estratègica que, d'altra banda, molt d'acord amb el pensament no violent de sempre, va molt lligat amb l'ètica. Si perdem l'ètica, perdem el nord. I no sabem cap on anem.
i començarem a fabricar instruments molt eficaços, però per anar no sabem cap a on. Però, a més, ètica i estratègia han d'estar estretament lligats. La coherència entre els mitjans i les finalitats ha de ser sempre gran si no volem obtenir resultats diferents dels que pretenem. En aquest sentit, a mi em sembla que el camí que ha anat emprenent tot el procés sobiranista, fent un èmfasi explícit en la no violència, és més aviat un pronòstic d'un resultat final engrescador que si no s'hagués arribat al mateix final per un altre camí. No és una ingenuïtat, per tant, també és una opció estratègica convençuda, no és una renúncia a la seguretat ni a la defensa. Ha de quedar clar que també per nosaltres, i això ho hem dit tots i estem tots d'acord, la seguretat és un dret de les persones i l'Estat té el deure de procurar-la, de proporcionar-la i de garantir-la. Aprofito per dir que a vegades ha estat al revés. L'Estat té dret a la seguretat i les persones han estat obligades a proporcionar-li. I aquest és l'absurd del que hauríem de fugir. Són les persones les que han de poder sentir-se i viure segures i felices i l'Estat el que té l'obligació de proporcionar-los. Dit això, que seria una mica com la cosa prèvia, vaig intentant concretar ràpidament. Tenim un nou context. La percepció dels riscs són molt diferents d'anys enrere. Segurament, amb totes les enquestes d'opinió de quines són les amenaces o els riscos que els ciutadans percebem, el risc d'una invasió per part d'una potència estrangera no apareix mai. És un risc negligible. En canvi, hi ha altres riscs com el terrorisme, el crim organitzat, les màfies o la delinqüència cibernètica o els atacs cibernètics o els problemes econòmics o mediambientals que són percebuts pels ciutadans com a amenaces extraordinàriament més properes. Per tant, fixeu-vos que d'aquestes coses que he dit se'n deriva una cosa que ja surt en un estudi que va fer tots els encarregats, aquests estudis previs del procés, que s'havien fet els estudis diagnòstics. Hi ha una frase que diuen: en els temps moderns la frontera o el límit entre la seguretat interior i la seguretat exterior s'ha difuminat extraordinàriament. De manera que fixeu-vos que la majoria d'aquests riscos, terrorisme, crim organitzat, que són les amenaces que podem percebre, són més interiors potser que exteriors, o almenys estan a cavall i la frontera és molt difícil de definir. Dit això, em sembla que una conseqüència que se'n deriva és que l'exèrcit concebut com està habitualment resulta un instrument inadequat. Inadequat, i a mi em sembla que tant des del punt de vista ètic, com he dit abans, com des del punt de vista de l'eficàcia, com del punt de vista econòmic. I ho dic molt ràpidament. Els exèrcits, no cal que parlem dels danys col·laterals, el que estem veient que està passant a Síria, podríem posar milers d'exemples, i malauradament moltes vegades els danys col·laterals no són tan col·laterals sinó buscats directament, per no parlar de la pornografia, dels negocis que hi ha entorn d'això, de les armes, del comerç de persones, després amb la reconstrucció, etc. Operativament ineficaç. Fixeu-vos, em sembla que és una cosa ben clara, els exemples que ens està donant últimament. Els països que han tingut els pitjors atacs terroristes són països amb exèrcits poderosíssims, fins i tot potències nuclears. Estats Units, França, Gran Bretanya, etc. Per tant, el disposar d'un exèrcit poderosíssim no és cap garantia de seguretat pels ciutadans. I evidentment, vull dir, a més una altra cosa, més aviat, fixeu-vos, més aviat l'existència d'un exèrcit pot ser percebut com una amenaça per altres i provocar reaccions terroristes, com creiem que de fet és el que ha passat. D'altra banda, moltes funcions de les que fa els exèrcits actualment es poden substituir
poden ser substituïdes molt fàcilment i amb avantatge per altres cossos especialitzats, missions humanitàries amb les quals moltes vegades ens volem. I evidentment ja hem dit que el risc d'invasió sembla negligible i en tot cas un hipotètic exèrcit català difícilment podria competir amb els estats veïns. I amb això passem a la tercera cosa, almenys per ser econòmicament sostenible. Sostenir un exèrcit competitiu és econòmicament ruïnós per la quantitat i per la qualitat de material que caduca constantment i que cal anar renovant. El cost per ser mínimament competitius és extraordinàriament elevat i no hi ha cap proporció risc-cost. És com pagar una assegurança de molts milions per una pèrdua molt petita o molt improbable, que ningú faria. Per tant, a mi em sembla que des del punt de vista de la racionalitat tampoc seria justificable. Només són inèrcies històriques, a parer meu, i en fi la fascinació que a vegades la mateixa tecnologia, el mateix armament, la mateixa capacitat de força ens té a tots. De totes maneres, i per acabar, em sembla que valdria la pena dir que el tema fonamental no és si exèrcit sí o exèrcit no, sinó quin és el model de seguretat que volem. Ja hem dit que no es tracta de seguretat sí, seguretat no, sinó que es tracta de com tenir una millor seguretat. I en aquest sentit deixeu-me apuntar algunes coses que estarien en el fons de la nostra proposta. Es parla en termes més tècnics de seguretat humana enfront de seguretat armada. Què vol dir això? I amb això ja dono algunes pistes. La seguretat armada posa l'accent en la defensa de l'Estat, la seguretat humana en la defensa de les persones, una mica en la línia del que he dit abans. La seguretat armada és reactiva, la seguretat humana és preventiva. La seguretat armada és una closca que es posa entorn del que sigui perquè allò no es mogui o no pugui ser atacat. La seguretat humana posa l'accent en la cohesió. Una societat cohesionada és molt menys conflictiva i molt més difícil de penetrar i de ser atacada exteriorment. La seguretat armada és una quantitat enorme de diners i humans que es resten al benestar social. La seguretat armada és cohesió, com hem dit, i per tant és una suma al benestar social. La seguretat armada, evidentment, s'accentua la importància dels cossos armats en la seguretat humana, en la resolució de conflictes, en cossos de protecció civil, etc. Només una cosa per acabar. Mireu la diferència, i també seria aquesta una de les coses que hi ha entre policia i exèrcit. La policia és veritat que és un cos armat, és el que tenim per la seguretat interior, l'exèrcit és el que tenim teòricament per la seguretat exterior, aquesta frontera que diem que està desapareixent i que per tant més enllà de la nostra proposta seria anar transformant-lo en allò que exigim a un sistema de seguretat anterior. Fixeu, la diferència entre la policia i l'exèrcit en termes clàssics seria a la policia no li exigim que no faci ús de la violència, però li exigim que faci un ús de la violència mínim, amb el mínim de danys, de manera que fins i tot quan un policia treu una pistola, quan un policia llença una bala de goma, tenim protestes socials considerables i fem molt ben fet, perquè la policia està obligada a aconseguir protegir-nos i garantir la seguretat produint el mínim de danys possibles. L'exèrcit, en canvi, la mentalitat de l'exèrcit és ser capaç de produir el màxim de danys possibles perquè això serveixi de dissuasió. I així veiem el que està passant. Hem d'anar més cap al model policial que cap al model exèrcit. I si voleu posar un exemple, en el cas d'un segrest, la policia buscarà la manera d'alliberar els hostatges sense provocar baixes, si és possible.
l'exèrcit bombardejaria. M'explico, no? Són dues mentalitats absolutament diferents. Em sembla que ja és hora que ens faci això intolerable i que no ho desitgem, això, pel nostre país. Els deures internacionals que Catalunya tindria, en la línia del que ha dit abans el Sebastià, cooperació, resolució de conflictes, forces d'interposició, emergències, capacitats d'assistència en catàstrofes, etc. En tot cas, després en parlem en el... Bé, moltes gràcies. Ara us parlarà en Marc Comés, de la sectorial d'intel·ligència de l'ANC. És ell un dels que ens ha enviat una proposta de text alternatiu que fa matisos suficientment important com perquè ens els expliqui i els defensi anant en línia amb el que teniu aquí exposat, però amb matisos importants. Com vulguis, Marc. Gràcies, Sebastià. Bona tarda a tothom. Com deia, soc en Marc Comas, soc expert en intel·ligència i assumptes de la informació d'interès nacional. Anecdòticament, soc el coordinador de la sectorial d'intel·ligència de l'Assemblea Nacional de Catalunya i bé, com deia, vam encetar un debat sobre quin podia ser el model de seguretat que podíem definir dins la nova Constitució. Jo tinc una vessant més pràctica, seré una mica més concret, potser no tinc una filosofia, però sí que el que sí que m'agradaria ja d'entrada és deixar clar que hi ha dins de la seguretat, perquè com que no tenim una cultura, no estem acostumats a pensar en aquests termes, tendim a confondre les paraules de seguretat, defensa i protecció i llavors les barregem. I a vegades no sabem ben bé quin sentit li estem donant. Llavors a mi m'agradaria explicar-vos que internacionalment, de forma reconeguda, hi ha 4 àmbits de protecció a nivell de seguretat. El primer àmbit seria la protecció del bé comú, que és el que podríem entendre la protecció civil, que serien els bombers, serien els serveis d'emergència, serien els agents forestals i en aquesta línia. Després té un altre àmbit de protecció, és el d'execució de les lleis, que aquests són la policia, per entendre'ns, i és l'únic cos que ho fa. Després hi ha un altre àmbit, que és el d'estímul i protecció dels interessos nacionals, que això ho fan en altres països, els serveis d'informació o els serveis d'intel·ligència. I després hi ha l'últim, que és el de protecció territorial, que això ho fan en altres països les forces armades, les forces de defensa o l'exèrcit, una mica com li vulgueu dir. Abans hem parlat sobre aquest tema de l'ús de la paraula exèrcit o no, jo intentaré referir-me sempre com una força armada. Així en general, i ja definirem, o en tot cas ja es definiria l'abast d'aquesta força o la configuració d'aquesta força o el tarannà d'aquesta força. Llavors, aquests quatre espais de protecció cal tenir-los molt clars i cal tenir-los molt diferenciats per bàsicament un motiu, que és la forma en la que justifiquen les seves accions. És a dir, cada àmbit necessita la seva protecció legal, el seu marc legislatiu, perquè rendeix comptes de maneres diferents. Llavors no podem, per exemple, pretendre que un cos policial de cop ens defensi d'una agressió externa, perquè defensar d'una agressió externa comporta unes activitats armades i unes activitats agressives i de violència que un cos policial legalment ara no té. Llavors no podríem configurar un model de seguretat viable o creïble si no tenim present que alguna vegada algú ens vol fer mal i llavors pretendre que la policia, ràpid i corrents, els donaríem uns permisos o una llei específica transitòria que els permetria fer segons quines accions per defensar-nos. No tindria una lògica i no seria gaire productiu. Però no és que ho digui jo, això és en general. A nivell internacional està reconegut que és millor particionar aquests nivells de seguretat en aquests 4 àmbits. Llavors, dependrà del nostre model de seguretat voler implementar aquests 4 àmbits al 100% o donar-li més importància a una vessant o a una altra. Si heu tingut l'ocasió de llegir els articles que van redactar
aquí el Sebastià i altres companys seus a Constituint, veureu que el tema de la protecció territorial de la defensa armada no està explicitat. I a mi personalment em sembla una bona tria perquè a nosaltres tot això ens ve molt de nou i no sabem ben bé cap on volem anar en termes de defensa. Sí que sabem que volem que l'Estat ens garanteixi la defensa i la seguretat de nosaltres com a ciutadans, del nostre territori, però també els nostres valors. Com ho volem fer això? Doncs no ens pertoca a nosaltres decidir-ho i llavors no cal parlar d'exèrcit, no cal parlar de tancs, no cal parlar d'avions, no cal parlar de satèl·lits, no cal parlar de míssils, només cal tenir clar que si volem defensar el territori i els nostres drets i els nostres costums, necessitarem aquesta força armada. Com configurarem aquesta força armada? Doncs és un pas que ja farem més endavant. Dintre de l'articulat es proposa com la porta o l'organisme que una mica coordinarà tot això, que és l'Agència Nacional de Seguretat i Defensa. Aquest nom també genera confusió per lo mateix, perquè com els catalans no estem acostumats a parlar en aquests termes, tendim a confondre què significa seguretat i què significa defensa. Per mi, personalment, seguretat me la dona la policia, me la donen els serveis d'intel·ligència, me la dona protecció civil i defensa me la donen les forces armades, perquè jo entenc que una defensa que jo em defenc davant d'una agressió. Algú altre segur que tindria una altra definició o ho hauria des d'un altre angle, però és aquí on hi ha el conflicte. Llavors, en funció de com anomenem o com anomenem els diferents organismes que farem servir per la nostra seguretat, podrem tenir problemes a l'hora de configurar un marc legal que el suporti. Per tant, una de les meves aportacions que els vaig comentar a l'articulat que ells van presentar era canviar el nom de l'Agència Nacional de Seguretat i Defensa i reduir-ho només a seguretat. I que aquesta agència fos un òrgan de coordinació, que aquesta és, crec, un dels elements més importants en tot aquest articulat. Que sigui una Agència Nacional de Coordinació de la Seguretat significa que a sota hi podem configurar els elements de protecció que creiem convenients. És a dir, pot haver-hi protecció civil, pot haver-hi policia, pot haver-hi serveis d'intel·ligència, pot haver-hi... Després us parlaré dels altres àmbits de la policia. Però tots coordinats a una taula i de forma única per una agència que, evidentment, direu agència o direu, si voleu, direcció general, però que estarà coordinada i presidida pel president de la Generalitat. Aquesta forma de treballar també és internacionalment reconeguda i molts països han hagut de canviar els seus models de seguretat per configurar-se de forma més coordinada i no en espais estancs. Llavors, és una gran aportació i el que caldria era acabar de polir com s'organitzarien els diferents aspectes de protecció. Però ja, com deia al principi, no és la intenció d'aquesta Constitució, sinó la Constitució el que pretén és traslladar un tarannà, i en aquest sentit, quin seria el tarannà de Catalunya en el seu model de seguretat. També és important, dintre de la policia, tenir clar que necessitarem fer molts canvis, perquè tampoc els tenim. La policia no només hi ha policia Mossos d'Esquadra, hi ha policia local, actualment, però també necessitem policia administrativa, també necessitem policia de fronteres, a nivell terrestre, a nivell marítim, i tot això, o una de dos, o es creen organismes nous que estiguin supeditats a l'Agència Nacional de Seguretat o s'unifiquen els Mossos d'Esquadra en un gran paraigües que integri totes aquestes categories. Però aquestes són opcions, com deia, que s'han de desenvolupar més endavant. El gran tema, perquè és el que a tothom li agrada discutir, és el tema de l'exèrcit i de les forces de defensa. Però si aneu a través si no tindreu gaires dubtes de que necessitem aquesta força armada, si aneu a través del text de la Constitució o de qualsevol altra, perquè ja es plantegen situacions com les situacions d'alarma, excepció i setge,
o que el president pugui o no, o és l'únic capaç o habilitat per demanar la defensa del territori, implícitament aquestes anotacions t'estan dient que necessitem un cos que pugui fer aquesta feina. No podem pretendre anar ràpids i definir un cos per un atac. Si estiguéssim sota un setge necessitem estar preparats, no podem ni pretendre que sigui de policia ni crear-lo en aquell mateix moment. O sigui, hem de tenir-ho planificat. Després dintre del tarannà que intenta denotar aquests 3 articles, hi ha tot el tema de la pau i treva, que ho hem pogut discutir una mica abans, i en el que podria dir que estem molt d'acord amb que seria una forma d'educar les nostres forces de seguretat en unes fórmules noves, modernes i no orientades a la violència. Això no vol dir que si algun dia ha d'haver-hi alguna cosa més seriosa i ha de córrer la sang, doncs no hi podem fer res, però que el nostre pla A sempre sigui la pau, la conciliació, la negociació, crec que és un tarannà que destila aquesta Constitució i amb el que jo personalment hi estic molt d'acord. Si voleu, després en el debat hi ha més detalls del redactat d'aquests 3 articles que al meu criteri es poden polir perquè tècnicament s'escapa alguna cosa i si voleu després ho podrem comentar. Moltes gràcies. Bé, sí. Us parla ara el Joan Carles Vinyoles, que és investigador en temàtiques militars i defensa i que també té les seves aportacions. Bona tarda a tothom. Agraeixo Vibrant per haver-nos convidat a organitzar aquest acte, que crec que és molt interessant. Molt interessant per una raó molt senzilla, perquè per la història de Catalunya una de les conseqüències és que la nostra cultura sobre seguretat i defensa és molt defectuosa, no existeix. Perquè durant molt de temps, per desgràcia, mai hem pogut decidir per nosaltres mateixos. Jo sempre havia entès que un estat era una eina política, una estructura d'ordenament jurídic, legislatiu, jurídic i administratiu que servia per la governança i l'organització social d'una societat, d'un país, d'una nació. Jo encara hi crec en això. Aleshores, si aquesta eina a mi no em pot assegurar la meva vida i la del meu poble, a qualsevol nivell de qualsevol àmbit, em pregunto què té que fer un estat. Per tant, per mi em resulta inconcebible que, portats per la seva bona voluntat de pau i de germanor, es vulgui construir un estat, tingui un estat, al qual renuncia tàcitament un dels pilars bàsics d'aquest estat. Hi ha altres, però n'hi ha 2 o 3 més, no n'hi ha més. Si renuncies a això, no cal que ho tinguem. Aleshores, anem a veure. El que passa és que, si repassem l'història de Catalunya, clar, som al·lèrgics. Quan parlem de defensa, fixeu-vos bé que s'utilitza molt una paraula, és curiós, s'utilitza molt una paraula, que és exèrcit. No volem tindre exèrcit. Està mal dit, això, senyors. L'exèrcit és un dels exèrcits. El que passa que durant tot el franquisme ens han matxacat al cap que l'exèrcit espanyol, amb el sentit que ells donaven més valor a l'exèrcit de terra que a la marina i que a l'exèrcit d'aire, perquè políticament tenien més pes. Començàvem perquè el Franco era de l'exèrcit de terra, però
no es diu exèrcit, es diu Forces Armades. En aquí i qualsevol dels 189 països o 190 que hi ha a tot el món. Per tant, ens tenim primer que treure tota aquesta contaminació que a la força ens ha impregnat de tota la cultura patriòtica espanyola. Perquè si no, clar, evidentment, com que han rebut tantes bufetades, no és que em parlin a mi d'exèrcit, que se'm posa els pèls de punta, però no, l'exèrcit que tenim aquí serà un exèrcit, o serà unes forces armades, que compliran la funció que tenen que fer. Per tant, i jo que soc una persona que sempre m'interessa que les constitucions siguin molt concretes, molt clares i molt curtes, perquè llavors hi haurà les lleis que en cada moment es aniran fent. Llavors, com llegeixo això del títol segon, defensa, seguretat i protecció. Bé, principis generals. Bé, els tres principis no estan bé, no estan malament, però jo posaria, com a mínim, ja que hem tingut l'experiència de l'estat espanyol, com a mínim 2 articles més. Una, sobre, ho he dit d'una altra consideració, els actes susceptibles de pertorbar la convivència pacífica dins de Catalunya i fora de Catalunya a tots els altres pobles del món i realitzats amb aquesta intenció, especialment la preparació d'una guerra d'agressió, són inconstitucionals. Seran reprimits penalment, sigui de fora com de dins, mitjançant tribunals internacionals, etc. És a dir, cobrir una mica el perill que podria ser un cop d'estat interior o que mai es posem a favor d'un país que tingui una política agressiva i expansiva. Un altre article que jo crec que es podria parlar, no dic que s'apunti, però que sigui una mica un tema que tindríem que parlar molt, perquè també és un llenguatge, anem a veure, a mi ho sento molt, jo soc una persona molt pacífica, però a mi els pacifistes, el moviment pacifista és que veig tants tòpics que al final ja us he pogut agafar-los, no? Em pagaran, Jo posaria un, també tret sobre aquesta Constitució, que se l'adapta, jo no soc un especialista en el tema de constitucions. Sense autorització del govern no es podrà fabricar, transportar ni comercialitzar armes de guerra. La regulació es farà per una llei federal. Per tant, que és una cosa que jo estic lluitant des de fa temps, que quan parlem de traficants d'armes, els grans percentatges de tràfic d'armes a darrere estan els estats, estan els governs. Llavors hi ha els petitons, i els petitons sí que pot ser gent més o menys que aprofita una conjuntura i fa el seu negoci. Però els grans traficants d'armes són els governs. Els governs que tenen en aquell moment les armes suficients per vendre i la tecnologia també. Espanya també, Espanya també ven les seves armes. Aquests són aquests 2 punts. Aleshores, evidentment, jo coincideixo amb el meu company que ha participat abans, això és l'agència nacional, no és una agència nacional, es pot utilitzar agència, però cuidado una mica amb la terminologia. El que hi ha als estats és el Consell, que en un moment de crisi hi ha un Consell nacional, que pot ser més o menys temporal o més o menys fixe, en el qual el president presideix amb una sèrie d'agents, serveis secrets, o sigui, serveis d'intel·ligència, forces armades, policia, etc., econòmiques, etc., per controlar i centralitzar una situació. Però bé, jo, sincerament, no m'agraden els eufemismes. Aleshores, jo aquí els canvis que faria serien l'article 60, que hauria ja això d'Agència Nacional de Seguretat i Defensa, i sí que posaria forces de seguretat i defensa. Seguretat internacional i de l'interior, molt ampli, i defensa per concretar que nosaltres estem disposats a defensar-nos. Serem molt bones persones, però si ens ataquen, ens defensarem. Vingui d'on vingui. Dit això, posaria
l'apartat aquest, primer que diu l'Agència Nacional de Seguretat i Defensa de la institució encarregada de garantir la seguretat i defensa dels ciutadans, ho trobo bé. Com en fi, està bé, és la seva funció. Però llavors jo afegiria, no altres articles, sinó uns apartats dins aquest article que diria les forces de seguretat estan formades per forces armades, forces d'ordre públic o d'ordre, que és a l'interior, i una força cívica que en un moment d'activitat, de desastre, de crisi, de desastre, s'activa per protegir a la ciutadania. Imagineu vosaltres que Barcelona pateix una sèrie d'agressions, bombes, o que sigui, vingui d'on vingui. Clar, ningú pensa, però, per exemple, a Barcelona sembla que hi ha moltes persones grans que viuen soles, no? Qui es protegeix aquesta gent? L'exèrcit estarà per les seves funcions, la policia estarà buscant els delinqüents terroristes que estan fent això, però aquesta gent qui els protegeix? O persones o famílies que tenen discapacitats, en un moment de crisi, quotidianament ells no poden tirar endavant, però en un moment de crisi no, qui ho protegeix això? Llavors necessitem posar un servei de protecció civil. Després, sobre això que diuen que l'Institut Internacional de Pau i Treva de Catalunya. Bé, jo crec que això ho mantindria dins d'aquestes forces de seguretat, per donar-li també una imatge, i la imatge i un missatge, que és les forces de seguretat no solament són els soldats amb un fusell, també poden ser persones que poden treballar d'una manera a un altre nivell, ajudar a reduir un col·legi, etc. O fent qüestions sanitàries. Jo faria això. A part d'això, jo considero que, bé, primer és que cal valorar l'esforç que han fet i que, bueno, si la meva aportació si serveix d'alguna cosa, si ho poden afegir-ho, fantàstic, i després que ho presentin al Parlament i, bueno, al moment que siguem independents, jo crec que serà el poble de Catalunya el que decidirà quina mobilització tindrem. I nombrant els seus representants perquè decideixin quina posició tindrem. Però jo els felicito per l'esforç que han fet i els agraeixo també que s'hi comptat amb mi. Gràcies. Abans que res a la gent de Vilanant la possibilitat d'estar avui aquí i a la gent de Constituint per l'esforç fet. Prenguin-se vostès les paraules que jo els diré, no a la lleugera, però amb un cert recel, atès que jo soc historiador, els historiadors som científics que ens dediquem a l'estudi del passat. L'estudi del passat té un valor relatiu per afrontar el futur. Normalment treballem amb els morts no acostumen a discutir, per tant tenen una vida una mica avorrida i les especulacions que jo pugui fer, per tant, s'han de prendre amb una certa prevenció. També els haig de dir que avui és un bon dia per mi perquè a la revista Nature ha sortit és una revista de les més prestigioses, el DURSI, d'Universitats i Recerca, i jo mateix com a director general de recerca vam dissenyar aquest pla. Per tant, és un motiu de satisfacció perquè no els hi càpiga dubte que els autèntics exèrcits de Catalunya, aquells que ens donen projecció, aquells que mouen la nostra indústria, aquells que mouen el país, el nervi de la nació, és la recerca i els científics crec que estem a primera línia. Per mi això és allò important. Tanmateix els hi vull dir perquè sí que em considero, a partir d'aquesta experiència, tot sigui dit, gairebé la vam planificar de manera militar, em considero un home d'estat o una persona d'estat, si vostès volen. I, en fi, vam posar les bases de la construcció d'estructures de país. I si de pas va ser en un departament d'Esquerra Republicana de Catalunya. Per tant, me serveix això per dir, anar a la idea principal. Volem construir un estat? Sí, volem construir un estat. Jo sempre ho he tingut al cap
malgrat que la meva feina sigui dialogar d'alguna manera amb els que ja no hi són. I un estat és un estat. Vols un cotxe? Sí, vols un cotxe. El que no pots dir, vull un cotxe, però no cal que tingui rodes, perquè encara que no tingui rodes ja m'apanyo. Un estat és un estat i els seus aparells d'estat, l'aparell judicial, l'aparell escolar, l'aparell policial i l'aparell militar, si s'esclau, o les forces de defensa, també, com s'ha dit, forma part del paquet, o si més no, ha format part històricament del paquet. També podem pensar que els estats-nació són entitats obsoletes, que ho són, sobretot els estats-nació d'Europa, els estats-nació tradicionals que neixen en la modernitat, però com que cap d'ells vol renunciar en favor del metastat europeu, que és allò que exigiria el mercat, doncs nosaltres necessitem un instrument per ell per poder-nos desenvolupar. Tenint en compte que la defensa del metastat, és a dir, d'una Europa com a nou mercat, continua estant a l'ordre del dia i que a la vegada la complexitat del món d'avui exigeix també que l'escala regional sigui tinguda en compte. Un estat com l'estat espanyol no es pot continuar governant, com feien al segle XVIII des de Madrid. El poder necessita proximitat i això afavoreix també les escales regionals. Sigui com sigui, per dret, per necessitat, per modernitat o per igualar-nos als altres estats, Catalunya necessita un estat. I com a estat necessita els seus aparells. D'aquí que, des del meu humil punt de vista, doncs també necessitem els aparells de defensa i de seguretat. En contra del meu predecessor, que té tota la raó del món, em permetran que continuï utilitzant els dos termes tradicionals per no barrejar. La policia en comptes de forces d'ordre públic, utilitzaré, si després no com una excepció, i la d'exèrcit com a substitut de forces armades, perquè no hi hagi la possibilitat de confondre el que seria la policia, que al capdavall algú la pot considerar com una força armada i la confongui amb funcions o atribucions que puguin ser amb les de l'exèrcit. Aniré molt de dret a les propostes, la policia jo crec que ha de vertebrar-se prenent exemple d'altres països europeus. Bàsicament en el nostre cas seria dos cossos, el de Mossos d'Esquadra, que assumiria el que fa a França, per exemple, la Seguretat Nacional i la Gendarmeria, és a dir, gairebé totes les funcions, i la policia local per municipis de més de 5.000 habitants. La policia és un cos civil. En cap cas crec que sigui una bona idea delegar a la policia aspectes defensius del país, perquè la policia és un cos civil, tu en policia no li pots dir, escolta, agafi les maletes demà que vostè marxarà al Líban o marxarà allà on sigui a fer una missió a l'exterior. No es pot fer, és un cos civil que té el seu camp acotat de manera molt clara. I l'exèrcit és un cos militar i com a cos militar està subjecte o estarà subjecte al Codi de Justícia Militar, diferent del Codi de Justícia, dels Codis de Justícia Civil, i per tant estarà al servei de la defensa ultrança dels ciutadans i de l'estat democràtic, de l'ordenament constitucional. Necessita Catalunya policia? Per descomptat. Necessita Catalunya exèrcit? Jo crec que també. Quan els dic que jo vull un estat com qualsevol altre del nostre àmbit, com pugui ser Dinamarca, com puguin ser Portugal, com pugui ser Bèlgica, etc. I per què necessitem especialment nosaltres un exèrcit? No perquè haguem d'agredir a ningú, sinó perquè nosaltres formem part de l'entorn europeu i a banda de formar part de l'entorn europeu i els seus compromisos, i tinguem clar que el desenvolupament econòmic no és possible si no és amb el context d'un mercat europeu i que, per tant, la necessitat de travar solidaritats i d'avançar cap al metaestat és important, sinó també per tota la problemàtica interna que tenim a Catalunya. Catalunya és una baula feble amb el que seria l'Occident europeu. Pensin que Catalunya és el país que té més immigració del món, el que té més immigració del món. És un país que, com sempre, és frontera amb el nord d'Àfrica. És una de les meques de la delinqüència internacional. És un país amenaçat pel radicalisme nacionalitari espanyol. És un país amb grans bosses d'atur i, per tant, amb inestabilitat social, amb un gran nombre d'atur juvenil. És un país on hi ha la presència del jihadisme islàmic notòria. És el país amb més baixa natalitat del món. És un altre tema, però vaja, va tot relacionat. I tot plegat és un país complex.
Per tant, aquest país també ha de mirar els perills que puguin haver a l'interior, que cal pensar que sortiran en la mesura que aquest país vagi pugnant per la seva llibertat i que la defensa contra les amenaces exteriors que puguin afectar Europa també ha de venir complementada per la defensa contra les amenaces interiors que puguin ser subsidiàries de la nostra realitat. Per tant, exèrcit sí, exèrcit per la defensa europea, exèrcit per la defensa de Catalunya i exèrcit, sobretot, per el que serien les missions humanitàries. Crec que és important, i espero que algú estigui pensant en tot el procés, que algú estigui pensant en posar en marxa un exèrcit que, òbviament, ha de ser professional, un exèrcit professional i altament qualificat, amb allò més important que és formar una oficialitat. Crec que l'Exèrcit de Catalunya s'haurà de descabdellar en diverses fases, no es pot improvisar un exèrcit de cop, cal formar primer una oficialitat i que primer haurem de començar amb efectius reduïts, de l'escala d'una brigada. Estic parlant d'aproximadament entre 4 i 6.000 homes, la qual cosa suposaria un cost de 500 milions d'euros, no és un cost exagerat, ni molt menys, crec que amb això seria suficient, que aniria augmentant en funció dels pactes que hi haguessin a nivell europeu. Un exèrcit que en un primer moment no necessitaria material pesant i que l'aniria adquirint en funció de les aliances o d'allò que es muntés d'acord amb els estats europeus. Algú dirà que bé, amb l'interludi de la defensa aèrea com es pot organitzar, la defensa marítima, sempre podrien haver solucions. Indico, per exemple, la possibilitat del protectorat en França com a cosa més possibilista que se m'acudeix en aquests moments. Per tant, exèrcit sí, i policia també, i amb això també he acabat la meva intervenció, però els hi faré, com els meus col·legues anteriors, una esmena o una proposta d'esmena amb aquesta proposta de Constitució, que seria precisament amb l'article 60, que a la meva manera de veure podria dir les Forces Armades de Catalunya es composaran d'un exèrcit professional, l'Exèrcit de Catalunya, i d'una Guàrdia Nacional Civil amb base a voluntariat seguint les tradicions defensives del país. Les forces policials seran les de caràcter civil i les composaran els Mossos d'Esquadra i les policies locals. Si optem per un exèrcit petit, professional, modernitzat, que en cap cas ha de renunciar a totes les tècniques i estratègies per desenvolupar la cultura de la pau. Podem estudiar també la possibilitat d'un cos complementari, tipus Guàrdia Nacional, similar a la que hi ha als Estats Units, de caràcter voluntari. Probablement un cos petit, de baix cost, altament modern, i que sintonitzi amb les necessitats i pactes europeus, sumat amb una policia moderna efectiva i amb una Guàrdia Nacional voluntària, cobriria amb escreix les necessitats i deixaria molt clar als nostres aliats europeus quines són les nostres intencions. Pel que fa a l'estructura, crec que hauria de dependre directament dels ministeris competents. No soc partidari de l'estructura d'agències. L'altre tema és l'Institut per la Pau, l'Institut per la Pau com una iniciativa en la qual la nostra cultura per la pau, que és important i que ha estat desenvolupada no solament pel Pare de la Pàtria, el Gat Oliva, sinó per moltes altres mesures al llarg del temps, des dels mercedaris a l'edat mitjana com a una mesura intel·ligent per introduir sistemes de mediació a la Mediterrània fins a d'altres més recents, doncs estic absolutament a favor. Pensin, com a última mesura de reflexió, en una cosa. Tenir exèrcit pot resultar car, però no tenir-ne pot resultar caríssim. Recordin vostès que, vostès no ho recordaran, o alguns a partir dels pares sí, què va passar el 19 de juliol del 1936, quan el general Mola tenia molt clar que si el cop d'estat no triomfava, s'havia d'assegurar que l'exèrcit quedés destruït perquè la Generalitat no el pogués reaprofitar per vertebrar l'Estat. El 19 de juliol va desaparèixer l'Estat a Catalunya i ja saben vostès com va acabar allò. Es va trigar molt a reorganitzar l'exèrcit, al maig del 38 el van tornar a liquidar, la República, i finalment allò va acabar amb una de les derrotes més terribles que hagi patit aquest país després de la Batalla de l'Ebre el 1939.
Bé, molt bé. Ja hem vist que dona molt de sí. També han observat que en realitat del contingut del nostre text s'aprofiten coses, altres es milloren amb una variant important que no contempla el nostre articulat, que és el que s'inclogui expressament al Departament de l'Exèrcit o Forces Exèrcit, més concretament, que és el que li agrada amb el Francesc Xavier Hernández. En quant a l'article 61, per tant 59 i 61, gairebé estem bàsicament d'acord amb les petites variants. Una, sobretot, de dir no cal dir seguretat i defensa, sinó que ho concentra només en seguretat i aquí ho engloba tot. I l'altre, l'article 60, que n'hi haurien dos. Més o menys amb aquestes variants el que tenim proposat, i l'altre que expliciti exactament que hi hagi d'haver exèrcit en la forma en què ha dit el Francesc Xavier. I en quant a l'article 61, ens alegrem molt que tots coincideixen en aquesta aposta i aquesta innovació que Constituïm va crear d'aquest institut, amb aquest nom o amb un altre, aquest Institut Internacional de Pau i Treva, perquè Catalunya pugui liderar aquestes obligacions que assumeix internacionalment, dit així a l'engròs.